primària, la classe d'història l'hem preparada nosaltres. Hem buscat informació per realitzar mapes per explicar-vos els mapes, les rutes de Colo, de Magallanes, etc. I hem utilitzat escultures per explicar-vos l'art del Renaixement. Ah, i que no se'ns oblidi que també hem fet màscares. És una altra forma per estudiar la història. Nosaltres presentarem Marco Polo. El nostre grup farem la primera volta al món. Ens hem equivocat. És veritat. L'Oriol Geriot, l'Anna, el Pere i jo hem fet una exposició sobre Cristòfol Colón, els Reis Catòlics i el seu viatge a Amèrica. El Marc, el Rubén Gistau, el Manel i jo hem fet una exposició sobre Amèrico Vespucci i Cristòfol Colón. Farem una exposició sobre Leonardo da Vinci. La meva companya i jo farem una exposició sobre Miquel Àngel.